Soc director de teatre, del Cercle Teatre i Teatres de l'Arcoiris, i en aquest moment estic recopilant material perquè vull fer un llibre sobre la història del Cercle que complirà dins de poc 50 anys d'existència. I m'han recordat, entre els papers i demés, tingueren que demanar el poliesportiu, que encara no s'havia estrenat. I ens donaren permís per a fer-ho i bueno, ja estava, havia que fer l'actuació un dissabte. Jo en aquest moment no vaig poder estar en el grup perquè tenia que fer altres coses i tal, però si no vens, me digueren, si no vens, ho farem nosaltres i direm, i això se quedarà. Jo dic, val, decidiu tot. I vam decidir que estrenàvem un dissabte i a les 6 de la vesprada. I clar, quan jo arribe, ja està fet tot. Estrenem el dissabte a les 6 de la vesprada. I jo dic, a veure, un moment, això és un moment. Estic d'acord, el que heu dit està bé, però no penseu que n'hi ha finestres en tot el poliesportiu i que no estan tancades i que a les 6 entrarà la llum i no ho podem representar en focus i demés? I clar, jo no vaig dir res, tenien tota la raó, jo no havia assistit i demés, però al final se va refer el tema de l'horari i l'horari se va fer a les 10:30, com correspon.